Un poble sense escola no té vida. Aquesta és l'afirmació de l'alcalde de Gombrèn i la mateixa declaració que segueixen 10 municipis de les comarques gironines amb la petició de reobrir les escoles en pobles d'entorn rural on ara els infants s'han de desplaçar a les viles veïnes per estudiar. El Departament d'Educació ha obert la porta a la possible posada en marxa dels centres i ha constatat que de cares al proper curs 2021-2022 analitzarà 3 criteris bàsics: que els pobles sol·licitants comptin amb les instal·lacions i la inversió a l'edifici hagi de ser mínima, que hi hagi suficient massa crítica com per omplir l'escola més d'un curs i que la seva obertura no determini el tancament d'un altre centre. Realment obrir l'escola aquí és difícil, no és fàcil. Tenim unes infraestructures envellides que no compleixen les condicions i que és petit, tot plegat, però és curiós que quan abans et trobaves amb una paret, no? Ara et diuen, home, si s'ha de fer alguna petita inversió, no, fer massa no, però encara ens hi vindríem. És a dir, que es veu que hi ha com una necessitat. El departament ha exposat que estudiarà les propostes cas per cas i començarà a articular el projecte per obrir els primers centres de cares al curs vinent, fent una prova pilot a alguns municipis per després implementar-ho a la resta de pobles petits. En aquest sentit, Gombrèn s'ha sumat a la petició, ja que, segons el batlle, compleix tots els requisits. Això sí, sempre que la nova escola proporcioni els mateixos serveis que gaudeixen les famílies i alumnes en aquests moments. Descongestionant un sistema educatiu que ara mateix està massificat, ara es demostra que està massificat, no? Fins ara no passava res, però ara es demostra que està massificat. Si el descongestiones, tu has de gaudir de les mateixes avantatges que tenies fins ara. És a dir, que si s'obre una escola aquí, hem de poder tenir un menjador amb les mateixes condicions que teníem fins ara. Està previst que el departament es reuneixi amb els alcaldes implicats durant la segona quinzena d'agost per veure com s'articula el projecte i seguidament s'analitzaran els criteris bàsics i altres variables per veure quins pobles obriran l'escola i poder-ho tenir en compte de cares a la preinscripció. En aquest sentit, Gombrèn espera poder tirar endavant el projecte sempre que es puguin proporcionar les mateixes condicions de les que gaudeixen ara els veïns i veïnes.